L'Ajuntament de Carlet obri a partir d'este 25 de gener del 2022 el termini per a poder sol·licitar les ajudes per a les escoletes infantils xiquets de 0 a 3 anys. I tenim amb nosaltres a la regidora d'Educació de l'Ajuntament del municipi, a Carla Cebrián, per a que ens conté tots els detalls. Carla, què tal? Bona vesprada. Bona vesprada. Com bé dit, avui s'ha obert el termini. Fins quan durarà i quin és el procediment que han de fer les famílies si volen sol·licitar i optar a aquestes ajudes tan moltes vegades necessàries? Sí, si no m'equivoque, comença des del dia 25 fins al dia 7 de febrer. Les famílies ho poden sol·licitar directament a l'Ajuntament, que tindran bé un enllaç per a poder-ho descarregar i informar. De totes formes, l'Ajuntament enviarà un correu a les escoletes d'ací de Carlet, informant-los també de tot el procediment, perquè les escoletes també donen la informació a les famílies, perquè no se pugui despistar ningú, perquè totes les famílies puguen demanar-ho. I bé, és el mateix procediment de tots els anys. Ja portem molts anys l'Ajuntament oferint aquestes ajudes per a estar al costat de les famílies del municipi. Sí, jo porto 2 anys de regidora i he continuat amb les ajudes de 0 a 3 anys. Sí que és veritat que el que s'ha incorporat nou han sigut també les ajudes de 0 a 3 a escoletes que no siguin municipals, també a escoletes privades, perquè entenem que l'educació de 0 a 3 anys, perquè és una educació també, n'hi ha que estimular les xiques i a les xiquetes, hem de caminar cap a la gratuïtat d'aquest servei. Aleshores, entenem que com ha sigut una essència privada de tots aquests anys que ens han donat el servei, fins que caminem a aquesta gratuïtat, que tant la Conselleria ho ha dit també moltes vegades, hem d'ajudar les famílies a poder optar a aquest servei, sempre donant més ajudes a lo que és a l'escoleta municipal. Quina partida més o menys destina l'Ajuntament tenint en compte les darreres edicions? Tenim una partida, si no m'equivoco també, valorada en 80.000 euros, depenent també de cada any, és una quantitat o una altra, perquè l'any passat en el tema del Covid seguirem moltes famílies les que elegiren no portar els seus xiquets i xiquetes a l'escoleta perquè era totalment normal, era una situació molt desconeguda també, i va ser menys quantitat, però esperem, jo crec que enguany, perquè he parlat un poc amb les escoletes i ho tenen prou ple, segurament arribarem als 80.000 euros. Molt bé. Són compatibles aquestes ajudes municipals en altres, com per exemple autonòmiques, per exemple? Sí, la Conselleria també dona les ajudes que podran tindre les escoletes també del poble. Són sumatòries. Sé que la convocatòria de l'Ajuntament i START són conscients i està pensat perquè nosaltres treballem les ajudes quan és la resolució de la Conselleria per a saber quines són les ajudes que van a donar als nostres xiquets i xiquetes. La sort que hem tingut és que la Conselleria ha seguit augmentant les ajudes, però si algun dia ens trobem en una situació on la Conselleria baixa les ajudes, d'esta manera l'Ajuntament pot pujar-les, perquè les famílies no puguen notar aquest canvi d'un any a un altre de pujar i baixar les ajudes, perquè això pot suposar un problema econòmic. Aleshores ens esperem i sempre o igualem o millorem les ajudes de la Conselleria, per facilitar un poc. I la Conselleria aquests últims anys el que ha fet és s'ha menjat trams de renda i així ha anat millorant, deixant sempre la quantitat més alta. Sinó que, de moment, caminen cap a la gratuïtat. I els pares i mares de Carlet que ens estan veient que voldrien demanar ajuda, potser n'hi ha gent que ja ho ha fet altres anys, però n'hi ha altres que no. Què han de fer? Han d'acudir a l'Ajuntament? Han d'anar a la mateixa escoleta? Conta'm-nos. Sí, a veure, els informarem de tot i tot, que no es preocupen. Està la seu electrònica, jo sé que és a vegades complicat, però poden registrar-te ahí tots els documents, perquè, el tema de Covid, jo també utilitzo molt el que és la seu electrònica, el certificat digital, i poden enviar-ho per ahí. Però si no, poden venir a l'Ajuntament i els ho poden ajudar a tramitar sense cap problema. Carla, moltíssimes gràcies per atendre'ns. A vosaltres, gràcies. Ja ho han vist des de l'Ajuntament de Carlet, un any més, ajudant a aquestes escoletes infantils, pares i mares, ja podeu des de este 25 de gener fer la vostra sol·licitud.